El diumenge dia 15 de juny, Monsenyor Saiz Meneses, bisbe de Terrassa, va presidir l'acte de presentació del llibre 10 anys de vida diocesana, amb motiu de la celebració del 10è aniversari de la creació de la diòcesi de Terrassa. L'acte va tenir lloc a les 18 hores a la sala capitular de la Catedral de Terrassa. La sala s'omplí de persones representants d'institucions eclesials i civils, així com de feligresos representants de les parròquies, delegacions i moviments diocesans. Monsenyor Saiz Meneses va estar acompanyat per Monsenyor Salvador Cristau, bisbe auxiliar, mossèn Fidel Catalán, secretari general i canceller, i el senyor Jaume Galobart, secretari del Consell Pastoral Diocesà, i mossèn Joaquim Floriach, delegat episcopal de Noves Tecnologies. Assistiren també Monsenyor Francesc Pardo, bisbe de Girona, i Monsenyor Jaume Tresserra, bisbe emèrit de Solsona. El senyor Jaume Galobart feu la presentació del llibre que recull en 40 articles l'evolució de la diòcesi des de la seva creació. Els articles han estat preparats pels responsables dels àmbits i activitats de la vida diocesana, bisbes, preveres, religiosos i laics, i estan acompanyats per un bon nombre de fotografies. Mossèn Joaquim Floriach va fer la presentació del vídeo commemoratiu que recull les imatges i fotografies més significatives d'aquest període i una nova pàgina web, bisbatdeterrassa.net, que ofereix un arxiu documental i tota la informació sobre aquest esdeveniment. Finalment, el senyor bisbe agraí el treball fet, recollint tota la informació d'aquests 10 anys i posant-la a l'abast del públic. Convidar a la celebració de l'Eucaristia en acció de gràcies per tot el que Déu ha concedit en aquests anys i pel treball fet en comunió i corresponsabilitat entre tots els diocesans i animar a viure amb passió el present i restant oberts a l'esperança per continuar treballant diocesanament.